a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Un altre, apa, bellugueu-vos. No cal provar-ho, no sóc capaç, no puc. Un altre. Molt bé, barrufets, no us atureu. 407, un altre. Jo no els puc barrufar, no sóc prou barrufort, jo. Sí que pots, barrufet desnedit. Intenta-ho. Així, molt bé. La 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 la. Gràcies. No ho puc fer, no hi ha manera. No puc. Mami, ajudeu-me, mami. No puc. Barrufa't aquí, desnerit. No m'hi puc agafar, inventor. No puc. Ja vinc, desnerit. A mi, barrufeu-me! A mi, ajudeu-me! No puc barrufar, no puc! Barrufa't. Visca! Un inútil! Això sóc jo, un inútil sóc jo, un infeliç! Una mica de barrufat calent, desnerit? Gràcies, barrufeta! Un incapaç, un escarransit, un nyicris i un tros de no res, ai! Oh, desnerit, no t'esbarrufis tant a tu mateix. El barrufet forçut és tan fort que ho pot barrufar tot. Jo sóc tan fluix que no puc barrufar res de res. Oh, pobret. Gran barrufet, hem de barrufar alguna cosa. Un barrufet no pot estar tan trist com ell. Al desnerit li passa que no té barrufiança en ell mateix. Gens ni mica. Heu de barrufar tot el que es pugui perquè barrufi en ell mateix. Barrufar en ell mateix. Ja està, lleuger com una fulla. Barrufa l'olla. Això podria barrufar la trampa. Barrufem de ferm, inventor. Desnerit, vols barrufar el favor de venir? Sí, una desgràcia, un inútil total sóc jo, això sí. I què podrien arribar a barrufar sense l'ajuda del barrufet desnerit? Ens podries barrufar això? És que m'ha barrufat mal d'esquena. Ai, a mi també. Us voleu barrufar de mi? Com voleu que ho barrufi això si no puc ni... Ei, ho he barrufat! Gràcies, desnerit. Sí, noi, barrufa fantàstic. Desnerit, t'estàs superant. Qui deia que no tenies barrufiança en tu mateix? Ben mirat, d'un barrufet com tu, que realment no té gaire empenta, se'n poden barrufar moltíssimes més coses. Jo, esclar, no he tingut mai aquest problema. No cal barrufar-s'hi gaire. El que importa és que t'estàs superant. Apa, barrufa'n uns quants més. No, ulleres, no! Jo creia que em podria barrufar uns quants més. No puc! Qui s'ho podia pensar, que era avui?
cosa que jo, com el bebè Barrufet. Sí que pots, desnerit. Barrufa amunt. Oh, ho puc barrufar! Ah! Ajuda a mi! No puc volar! No puc volar! Barrufa't fort, desnerit. Ara et farem baixar. Ah! Ajut! No sé nedar! No en sé! No! Ho sentim molt, Barrufet, desnerit. Ara potser té menys confiança en si mateix. No té esperança, gran Barrufet. Fins i tot jo no tinc cap idea, malgrat el meu intel·lecte extraordinari. No perdeu l'esperança, barrufets meus. Ara jo barrufaré la solució. Un ungüent màgic? I quin efecte fa, gran Barrufet? Dóna força màgica, desnerit. Només que t'embarrufis una mica a la punta del nas i podràs barrufar tot el que vulguis. Això és el que voldria barrufar. Tot seguit barrufaràs el seu efecte. No notes que et barrufes més fort? Em sembla que sí, gran Barrufet. Sí, noto que sí, gran Barrufet. Jo ho noto. Això és una qüestió de física aplicada. A mi no em barrufa la física. L'angle del Barrufet és igual a l'arc dels... Barro formidable! Oh! Funciona! Aigua per les teves plantes, Barrufeta? Em permets? Desnerit? No em barrufen les galleres. Funciona de debò! Gran Barrufet, funciona! Jo crec que funciona de debò! Ja puc barrufar tot el que vulgui! Sí que puc! La, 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 la. Una mica a la dreta, inventor! Una mica més alt! Barrufa, forçut. Compte! No patiu, barrufets. D'acord, inventor. Moltes gràcies. Què faràs amb la grua? Barrufaré tot un dia per barrufar-la. Així perdrem un dia de feina i no la podem barrufar nosaltres mateixos. És clar que sí, Barrufet forçut, som-hi tots! Barrufets, sí que la podem barrufar! Sí que podem! Apa, Barrufet! Apa, a la una! A les dues! A les tres! Visca! L'hem barrufada! Molt bé, desnerit! Perquè és un bon barrufet! Ah, monsieur Desnerit, sou un magnífic exemplar de barrufet. A mi no em barrufa! Barrufa-t'hi bé, desnerit! Barrufa un moment, pintor! Ara! Monsieur Desnerit, sou la torre de la fortalesa. Em barrufaré, barrufa famós. Ah, aquí ens teniu els dos barrufets més forts de tots. I ho dec tot a vos, gran Barrufet. Desperteu-vos, barrufets, desperteu-vos! Hem de salvar el poble! Barrufeu-vos la son de les orelles! Demanen ajut! Agafaré això! Barrufeu fort! Més fort! Ja sóc aquí! Més fort, barrufeu fort! Barrufeu fort, Barrufet! Què passa? El pont! El pont? Hem de salvar el pont! Hem de treure aquests troncs, si no el pont s'ensorrarà.
És que vinc, forçut. Ja et tinc, forçut, ja et tinc. Cuideu, mossèn. Ara ajudaré els altres. Alerta, barrufets, que podeu caure! Salveu-nos! Salveu-nos! Necessito una dosi extra. Aguanta't, aguanta't! Correu, gran barrufet! Correu, barrufets! Correu, correu! De pressa, barrufets, de pressa! De pressa, desnerit, fora d'aquí! Pel seu gran heroisme, barrufat fins al perill de mort. Visca! Però, gran barrufet, si no ho he fet jo, si no el vostre ungüent màgic, mireu. On s'ha barrufat? Tasta'l, desnerit. Barrufat de maduixa? Això mateix, res de màgia. Només una mica de barrufiança en tu mateix. Així ho he fet jo. Ho he barrufat per mi mateix. Oh, puc barrufar tot el que vulgui. No tornaré a dir més, no puc. Ho puc barrufar de debò. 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 Vet aquí el poema que he fet, dedicat al poble barrufet. Des de la plana a la mar llunyana, se sent un cant cantat en barrufet. Visca! Visca! Bravo! Això em barrufat el vent com una melodia. Barrufet músic! Barrufet músic! Barrufet músic! Barrufet músic, la teva sinfonia és més plaent que jo. Ai, músic, em barrufes gairebé tant com un barrufat de maduixa. Apa, som-hi! Barrufets, aquest poema és tan meravellós que m'ha inspirat a mi i tot. Oh, no! Ara escriuré una barrufonia, la millor barrufonia de tots els temps. I l'hauré barrufinalitzada demà perquè la nostra orquestra la pugui interpretar. Hauré de fer pràctiques amb el clarinet a fi de ser digne de barrufar l'obra mestra del barrufet músic. Músic, un dia és poc per compondre tota una barrufonia. No confiïs massa en les teves barrufacultats. Oh, no cal que us barrufeu per mi, gran barrufet. Estic segur de ser un compositor tan barrufantàstic com músic. Això és el que em fa por. Benvinguts, nois i noies, al club nocturn de la por, l'indret on s'apleguen els fantasmes de totes les contrades de la Terra. I ara donem la benvinguda a l'espectacle d'avui, el duc de la dansa espectral, les germanes Calavera. Ja hem vist prou actuacions fantasmals i esquelètiques per tota la vida, si en tinguéssim. Això, d'ara endavant volem un espectacle més viu. Si no, me'n torno a casa, a viure a casa meva. Un moment, us duré aquí l'arca belluga, us ho prometo. Faràs molt bé, si no aviat haurem tocat el gos. Necessito un músic vivent per distreure els meus clients, però on podria trobar algú tan fastigós que endevinés els seus gustos extravagants? Voleu callar un moment? Intento barrufar una gran barrufonia. I fins ara només he escrit 3 notes i n'hauria d'escriure 300.000. O si almenys em pogués concentrar
Si vull barrufar la barrufonia per demà, he de barrufar tots aquests que em venen a distraure. Donaria qualsevol cosa per barrufar una gran barrufonia. Qualsevol cosa? Em permet que em presenti? Jo sóc el fantasma escriptor i viatjo a través de la comarca buscant un geni horripilant, vull dir, un geni il·lustre com ara tu mateix. Jo sóc el barrufet músic, un modest barrufador de trompeta que intenta compondre una gran barrufonia. Oh, potser et podria ajudar. Entra, si et plau, al meu estudi. Benvingut, amic meu. Oh, perdona, ja no recordava els inconvenients de tenir cos. Uau! Quin lloc més bonic teniu, senyor fantasma escriptor! Gràcies, me'l vaig deixar a mi mateix en el meu testament. Ara, veiem aquesta música. Vull dir, no està malament, però potser d'aquesta manera sonaria millor. Oh! És formidable! I és tota teva. Fins i tot pots posar el teu nom si firmes el meu contracte. Oh, sí, esclar. Els barrufats els agradarà molt, senyor fantasma escriptor. Com us podria barrufar les gràcies? Oh, ja trobaràs la manera, ja la trobaràs. Barrufets! Ja he barrufat la meva barrufonia i la puc barrufar ara mateix! Com l'has pogut barrufar tan de pressa? Jo, doncs, em va barrufar així de sobte, com un llampec, al mig del bosc. La inspiració... Gràcies, moltes gràcies! És el moment més barrufalís de tota la meva vida! Com s'ha barrufat? El músic se n'ha anat, amics meus, per complir un contracte que va firmar amb mi. Jo vaig escriure la barrufonia del barrufet músic i a canvi va accedir a passar la resta de la seva vida tocant en el meu club nocturn de fantasmes. El músic no hauria accedit mai a una cosa així. Molt em temo, amic meu, que es va descuidar de llegir detingudament el contracte abans de firmar-lo. I ara mireu-lo bé perquè serà l'últim cop que el veureu o que el sentireu. Auxili, gran barrufet! Ajudeu-me! Ajudeu-me! Va dir que la barrufonia li havia vingut al mig del bosc. Devia ser allí que va trobar aquest barruf fantasma. Hem de barrufar el bosc pam a pam fins que el trobem. No comprenc per què hem de barrufar tots els nostres instruments musicals, gran barrufet. Jo ja sé per què ho faig. Músic! Músic! Només hi ha un músic que pugui tocar d'aquesta manera. El barrufet músic! Espereu-me aquí, barrufets. Me'n vaig a investigar. Oh, aneu amb compte, gran barrufet! Què hi veniu a fer aquí, He vingut a buscar el músic. El cas és que va firmar un contracte, sabeu, i no el deixaré pas anar. Aleshores demanaré un judici per la vida del músic. Molt bé, tros de rata blava, però recordeu que sou vos que ho demaneu. Aquí hi haurà un ball de barrufets. Gran barrufet, per favor, traieu-me d'aquí! Tothom dret! Atenció, atenció. Ens hem reunit aquí per sotmetre a judici la vida del barrufet músic. El nostre jurat es compon de 12 esperits. Tots ells en vida havien estat uns grans músics. El fiscal presentarà ara les seves proves.
Jo, el gran fantasma escriptor, vaig compondre una sinfonia original per aquest barrufet perquè els seus companys creguessin que era un gran compositor. És veritat això, barrufet músic? Sí, senyor jutge, jo volia ser la cosa millor després d'un barrufat de maduixa. A canvi del meu treball va acceptar de passar tota la vida tocant l'instrument en el meu club nocturn i ara vol trencar el nostre contracte. Culpable! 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 Que se l'enduguin! Un moment. Ha de tenir l'oportunitat de defensar la seva causa. Senyor jutge, senyores i senyors del jurat, voldria que vingués la meva orquestra de barrufets perquè toqués la sinfonia en qüestió. Protesto, senyor jutge, això faria perdre molt de temps. Protesta no admesa. Justament serà molt agradable d'escoltar alguna cosa que no sigui el serridà habitual d'arrossegar cadenes fantasmals. Veniu amb mi, barrufets. Tenim una oportunitat de barrufar la vida del músic. Tot depèn de vosaltres. Oh la la, no us barrufeu nerviosos. L'orquestra dels barrufets, que entri a la sala. No tingueu por, barrufets. Jo sé el que em barrufo. Tot barrufarà bé. Sí, gran barrufet! Senyores i senyors fantasmes, barrufeu les orelles per escoltar aquesta barrufonia original que el fantasma escriptor afirma haver escrit pel músic. Si això és un fragment d'una cançó meva. I jo em vaig trencar el cap per compondre aquesta melodia. Això és un tros de la meva sinfonia. I això un tros de la meva. El fantasma escriptor ens va robar aquesta sinfonia a tots. Qui jo? Tu, fantasma escriptor, ets culpable de perjuri. Protesto. Silenci! I tu, barrufet músic, ets lliure del tot. Oh, gran barrufet! Ja pensava que no us tornaria a barrufar. Quan estimis algú, no perdis mai l'esperança. No la barrufis mai. Jo volia ser la cosa més bona després del barrufat de maduixa. Ara em sento el barrufet més desbarrufat que mai hagi existit. Gran barrufet, hem de barrufar alguna cosa per al barrufet músic. Em temo que mai més no barrufarà la música. I això era la cosa que més li agradava de totes. No cal que patiu, barrufets. Tinc una idea que barrufarà bon resultat. Au, surt músic! Surt i toca la teva pròpia música! Voleu escoltar la meva música? És clar que sí, músic. La teva pròpia música és millor que 1000 simfonies d'una altra. Perquè l'has barrufada tu mateix. Bé, si és així... Per què tarda tant aquest ocell sense cervell? Si aquest estúpid aguilot torna sense la revista de les bruixes i bruixots, el convertiré en un pollastre, rostit i amb guarnició. Ah, el meu ocellet bufonet. L'has portada, n'estava segura. És ell! És ell! El meu arlequí! El meu ídol! Si poguéssim estar junts! Imagina't la màgia terrorífica que faria! L'haig de conèixer, sigui com sigui. Veiem, però per què donar-hi tantes voltes? Em presentaré al castell de l'Arlequí. Està un pas només encara que m'hi porti aquesta mena de bordegàs. A veure si et poses un motor a les ales, eh? Mira, Rael, aquí penjades de barrufet, la ruta dels barrufets. Quan tornin a passar, aquests miserables homenets blaus s'hi quedaran enganxats com les mosques en un paper engomat. Mita'ls, ja venen, vinga, Israel, amaguem-nos! Altre cop, poca traça? Ostres, ho sento, però m'ha semblat barrufar algú barrufant un voltor. Va,
que tens la força d'un canari. A peu hagués fet més via. Deixa'm aquí mateix. Ah! No t'he dit pas que em llancessis, tros de bèstia. I recorda't de venir a buscar-me quan sentis el xiulet. 2 vegades, entesos? Estúpid. Sac de plomes. Ja va sent hora de tenir-ne un de nou. Ja són aquí! Xxt, no em moguis! Què passa? T'hem pescat! Ugata! Molt divertit, Gargamel. Molt divertit. Desenganxa'm d'aquí, tros de guipau. Tu sola t'hi has ficat i tu sola te'n sortiràs. Molt bé. Això t'ensenyarà a no ficar el teu ridícul nas per tot arreu. Què passa? Què estàs fent? Deixa'm anar! Sí, com tu vulguis. Oh, no! Sisplau, gat, estimada i bell gat, treu-me d'aquí, sisplau, faré el que em demanis. Què podria fer per mi un talòs inepte com tu? No res! A més, tinc assumptes més importants que em reclamen, com, per exemple, poder ser presentada al gran Arlequí, un magnífic bruixot de veritat. El gran Arlequí? Oh, el bon Arlequí! Doncs et puc dir que l'Arlequí és molt bon, amic meu, el vell Arli. Justament la setmana passada... Tu el coneixes? Per què no m'ho havies dit abans, Gargamel estimat? Me l'has de presentar. Potser, però jo què en trec de tot això? Bé, doncs si el que vols és eliminar aquests barrufets, jo tinc just el que necessites. Sí, tinc un xiulet màgic que trau els barrufets a quilòmetres de distància. De debò? Deixa'm-la veure, deixa'm-la! Ja el veuràs, però abans de res la presentació, quan l'Arlequí m'hagi vingut a veure. Què et sembla, aquest vespre? Entesos? Entesos. Anem arrel. Oh, gran barrufet! Si el Gargamel barrufa les seves grapes en aquest xiulet màgic... Vinga, barrufets meus, hem d'impedir que barrufi cap invitació a l'Arlequí. Sigui qui sigui. Fantàstic! L'Arlequí em vindrà a veure. Caral! On ets, tortoreta meva? Així que aquesta vella bruixa vol conèixer el gran bruixot, estimat amic, el gran Arlequí. Bé, doncs, li donarem el que vol, Israel. Vejam. Això m'anirà bé. Quan estigui disfressat del tot, aquella vella mòmia no s'adonarà de res. No deu conèixer gaire bé l'Arlequí. Hem d'evitar que l'Ugata li doni el xiulet màgic. Però el seu castell barrufa molt lluny, oi, gran barrufet? Està a 4 barrufades d'aquí, barrufeta. Amb plomes ens hi portarà. Barrufeu-vos, barrufets! Oh, per fi l'he trobada, la meva caixa de música encantada. Espero que encara funcioni. Oh, perfecte. La vetllada amb el gran Arlequí serà com un somni. No se'n podrà pas resistir. Ara que hi penso, no haig d'oblidar-me del suposat xiulet màgic. És a dir, el meu reclam d'ocell. El tanoca d'en Gargamel no se n'adonarà fins que ja sigui massa tard. Bé, llestos, com enganyarem aquesta bruixa lletja plena de berrugues? Excel·lent! Ara et toquen a tu, Israel. Vinga, Israel, això no et farà cap mal. Israel, surt d'aquí. No hem de fer esperar la nostra estimada Ugata. Israel! Unes quantes berrugues de gripau i uns bocinets d'ull de tritó. Per anar picant una mica. I ara, un toc de perfum. Essència d'oli de bufeta. Això sempre resulta. Així. Perfecte.
Si el gran Arlequí no es presenta aviat, convertiré el Tanoca d'en Gargamel en un cuc. Però què dic si ja ho és un cuc? Ah, potser és ell! Quina emoció! Arlequí, quina sorpresa! Vostè és l'Ogata? El meu estimat amic Gargamel m'ha donat molts records per vostè. En Gargamel? Molt amable. Però passi. Gràcies, senyora. És allà. Oh, gran barrufet, barrufeu que en Gargamel hi ha arribat? Això el refrescarà després del llarg viatge, amic Arlequí. És boníssim. Què és això? Una beguda que he preparat jo mateix. Aiguamel de cargol. Boníssima, senyora. Una mica més? No marxis, podríem necessitar-te. No, gràcies, senyora, ja en tinc prou. Tinc una mica de pressa, sap? Sueteu, gran barrufet, allò deu ser el xiulet màgic. Només he vingut a recollir el xiulet màgic pel meu amic i col·lega, el gran Gargamel. Ell m'ha dit que... Marxar? Vol marxar? Això no pot ser, si acaba d'arribar. Oh! Vingui, parlem una mica de bruixeria. Segui, es troba còmode? Oh, Arlequí, els seus encants són tan irresistibles. Molt de gust ballaré amb vostè. Si vol que li digui la veritat, no sé ballar. De debò, que me n'haig d'anar. Massa extrabarrufari, per ser veritat. No sé què em passa, jo no havia ballat mai. De veritat? Però si balla... Ui! Amb molta gràcia. Ui! I amb molta seguretat. Oh! I tu dius que ets un poca traça? Oh, Arlequí, estic tan emocionada. Oh, estic a punt de desmaiar-me. La barba! No! Oh, el meu Arlequí, el meu estimat Arlequí. En Gargamel ha agafat el xiulet màgic. De pressa, hem de barrufar ben lluny d'aquí abans que en Gargamel no el comenci a barrufar. Oh, ostres, barrufem d'aquí. Oh, Arlequí, on ets, estimat meu? Ja tinc el xiulet màgic. Oh, però quin preu he hagut de pagar, ex. Ja sé que ets molt tímid, però això és ridícul. Arlequí, on ets? És igual, segur que tornarà. Oh, quin home! Però per què m'he d'estranyar? Al cap i a la fi, jo tinc bellesa, tinc encant, tinc barba... Oh! Barba! No! Era en Gargamel! On és? On és aquest impostor? Aquí estarem segurs, Israel. Oh, miserables barrufets, sortiu d'allà on sigueu. Oh, barrufeu que ja estem fora de la influència del xiulet màgic, gran barrufet? Barrufo que sí, barrufeta. Cap senyal dels barrufets. Potser que ho torni a provar. Ja el veig. Funciona! El xiulet màgic funciona! Què és allò? El xiulet màgic! No és pas un xiulet màgic, no. És el reclam d'ocells de l'Ogata. Un reclam d'ocell! Sisplau, gata, ja he après la lliçó. Sisplau, para això! Però, Arlequí, estimat, aquesta és la nostra cançó. Balla, cara de mostela, nas de punxó. Balla! Ai, sí, esclar, quin remei!